El 2012 neix a Reus el supermercat Viu l'Ecològic, un concepte nou de supermercat on tot el que hi trobaràs és ecològic amb productes fets de forma sostenible buscant un tracte just i de proximitat amb el productor. I amb una idea ben clara, ajudar que la teva vida tingui més energia, equilibri i benestar. D'aquesta essència neix el nostre podcast, La Salut Comença Aquí, un espai on conversem amb professionals de la salut, l'agroecologia i la nutrició. Si vols conèixer més i millor el teu cos, no t'ho perdis. La salut comença aquí. Avui conversem amb la Sònia Gomacamps i en Jordi Miró, del projecte Celler Carlania, un celler familiar que aposta pels vins naturals i el respecte als ritmes de la terra. Amb ells parlarem del canvi generacional de la pagesia i dels reptes de mantenir viu el món rural, dels vins naturals i la fermentació espontània, i de com el vi pot expressar el paisatge i la identitat d'un territori. Benvingudes a una conversa on descobrirem que cada vi neix d'un tros de terra diferent, amb una història, una energia i una manera única d'explicar la Conca de Barberà. Hola, avui ens trobem a Barberà de la Conca. Hem vingut aquí, és primavera i fa bon temps. Hem volgut sortir del Viu l'Ecològic i anar a conèixer la Sònia Gomacamps i el Jordi Miró. Ells són productors de raïm des de fa molts anys i des de fa vora 20 anys es dediquen a la producció dels seus propis vins. Moltes gràcies per participar en aquest podcast. Gràcies a vosaltres. Primer de tot us volia fer una pregunta, que és què és per vosaltres la Conca de Barberà? Dispara. Jo són on he nascut i on he estudiat, on he fet els amics, d'infantesa, de joventut, i on conec la majoria de cultius que hi ha hagut, el canvi que hi ha hagut amb els anys. Per mi és això, és casa meva. I per tu, Sònia? Bueno, per mi, jo ara ja fa més anys que visc aquí que a l'Alt Camp, jo soc de l'Alt Camp, de la Riba concretament, però, doncs, bueno, per mi és casa. És casa, no sé, m'hi sento molt a gust i molt contenta de treballar-hi, de viure-hi i d'aportar una miqueta, no?, a que es conegui una miqueta aquesta conca tan desconeguda que tenim. I amb els nostres vins doncs, intentem això també, no?, promocionar, a part dels vins, doncs, també la conca, no?, que és la nostra casa, el nostre territori. Perquè quines característiques té la zona de la Conca? Estem molt a prop de zones vinícoles com és el Penedès, com és el Priorat, o fins i tot a la zona de Costers del Segre, que cau una mica més lluny, però més o menys són zones molt diferenciades, no? Què té de particular la Conca? Bueno, jo crec que el nom ja ho diu, no?, que és una conca. Vull dir, si mires al voltant, estem vorejats de muntanyes pels quatre costats, i la conca vitivinícola, perquè, clar, jo sempre també explico que la conca administrativa és molt més gran, però el paisatge no enganya. Des de Rocafort de Queralt fins a Santa Coloma no és conca vitivinícola, és conca administrativa. És diferent. Això què vol dir? O sigui, perquè això els que us dediqueu al món del vi ho teniu com a molt clar. Sí, molt clar. Aquests temes, no? Abans me parlaves de que és zona també de dominació cava, no? Sí. Que això significa també que és una zona on tu pots produir cava, perquè això està com a molt controlat, no? Sí. Sí, o sigui, la Conca de Barberà sí que tenim denominació Conca de Barberà, no?, pels vins, però també són
o sigui, la majoria de cultius que aquí es fa de raïm és per fer vi base cava, és a dir, que són terres que són terres amb DO conca, amb DO cava, d'acord? Llavors, el que sí que és veritat és que la conca, el que et deia el Jordi, que administrativament és com molt més àmplia, perquè engloba el que en diuen Baixa Segarra, perquè els que són d'allà, ells no es consideren conca, com és Santa Coloma i tota aquesta zona, que és més de cereal. En canvi, aquí, la conca estricta és vitivinícola, i realment el terreny és diferent, que és molt més argilós, és diferent, i ja es veu. O sigui, el cultiu principal és la vinya, i tu te'n vas cap a Santa Coloma i de vinya n'hi ha poca. No n'hi ha, desapareix. O sigui, aquí conflueixen 3 denominacions d'origen, que és la Conca de Barberà, la de Catalunya i la de Cava. Les 3, el raïm que hi ha aquí està autoritzat a les 3, les varietats que hi ha aquí. Bueno, això ja la fa bastant excepcional i després el terreny, el fet que sigui una zona àrida, com dèieu, i que el raïm se fa d'una manera més particular. Fins i tot les varietats es pot dir que són particulars de la zona, que no es fan a altres llocs. De fet, aquí, sí, el que et deia, és una zona de molt d'argila, i aquí sí que tenim una varietat, que és la nostra varietat insígnia, que és el trapat. És una varietat de raïm que el 90% de les hectàrees de trapat que hi ha al món estan aquí a la conca. Això crec que és el que ens fa més diferents de la resta del territori. I és amb això amb el que juguem. És una varietat diferent de totes les altres i que la tenim només aquí, i això, sí, ens aporta una mica, això, de personalitat, de la Conca de Barberà. Identitat. Què té el trapat de particular, més organolèpticament? El trapat és una varietat molt suau. El trapat és una varietat de raïm negre, però jo crec que és de les que costa més fer raïm negre. Bàsicament, i durant els segles que s'ha vinificat, tant a les cases particulars com a les cooperatives, es feien rosats, perquè li costa molt donar color. El pigment que té la pell no queden vins d'aquells negres potents, sinó que queden més fluixets, tenen menys capa. I després que gustativament és molt especiat i és una espècie que li surt, que és clàssica i ha de ser així, que és el pebre negre. I això li dona una identitat que no té cap altra varietat aquí. Perquè a qui no li agrada el trapat no li agrada la conca o... Home, va una mica lligat, va una mica lligat. No sé, jo crec que no, Ostres, bueno, jo crec que la majoria de cellers que estem a la Conca de Barberà, un o altre vi de trapat fan. Sí, però Llavors... jo no em refereixo als cellers, jo em refereixo a qui no li agrada el trapat. Bueno, jo em refereixo a nivell de beure vins, El trapat és complicat, Vull dir, hi ha molta gent que no li agrada, el vi de trapat. És una varietat que o t'agrada o no t'agrada. Jo crec que no hi ha terme mig. I s'acostuma a fer monovarietals o també se combina amb altres raïms? Bueno, hi ha una mica de tot, monovarietals, bàsicament, sí, amb rosats. El rosat de trapat, com deia el Jordi, és un vi com molt els vins que tenia tothom a la casa amb el porró, antigament. Aquí a la Conca tenien un rosat de trapat, és el que es bevia a diari. I després, sí que es van començar a fer vins monovarietals de trapat amb negre, Sí, crec que va ser l'any 95, no em voldria equivocar, que va ser el Carles Andreu, el primer celler que el va treballar una mica bé. Hi havia les cooperatives que feien trapats negres, però quasi tot era per això, pels socis o copatges, venta d'ull, però així embotellat crec que
ell va obrir Sí, un va ser dels camí, primers, el Carles Andreu. va obrir un camí i després vam anar els altres al darrere. Tu, Jordi, que ets d'aquí de tota la vida, que ens deies això, no? Que tens el record d'abans, bueno, i que la teva feina, no, ve ja de generacions anteriors, no? No sé la teva, la Sònia, però que tu ja t'hi has dedicat i que familiarment us hi heu dedicat tota la vida. Quins canvis ja veus avui en dia? Bueno, jo no m'hi vaig dedicar, o sigui, a casa meva, a casa dels pagesos, això passava als anys 80, després de les... Primer arriba la gran crisi de la filoxera, no? Que això era el segle passat, però als anys 80 torna a haver una crisi molt forta de preus del raïm i a casa meva, som dos germans, els pares, a mi i crec que tots a la resta d'aquí a Barberà els deien estudieu, no sigueu pagesos. I vam fer això. Jo vaig estudiar BUP, no em va agradar, me'n vaig anar a formació professional, vaig fer els 5 anys i vaig començar a treballar. I agafàvem les vacances per ajudar a casa, a la barema, tot. I el canvi més bèstia que hi ha és que tot el que ara veieu aquí a la Conca sembrat, tot era vinya. O sigui, la cooperativa d'aquí a Barberà, encara no hi havia cellers particulars, La cooperativa d'aquí a Barberà collia 12 milions de quilos. Parlo dels anys 80, no fa tants anys, no parlo del 1700. Ara estem a 1,5. O sigui, el canvi més bèstia és que la gent jove, com no es guanya la vida de pagès, ha marxat i hem perdut un patrimoni vitivinícola de varietats i de ceps centenaris que no recuperarem mai més. I és el canvi que més em tristor veig. I el paisatge ha canviat, no? Perquè mira, veus, aquest camp d'aquí que es veu tot sembrat, que és molt bonic, però seria més bonic si hi hagués vinya. I tant. Perquè vosaltres comenceu dedicant-vos en el món de la producció de raïm i portant-lo a la cooperativa, i arriba un moment, el 2007, si no m'equivoco, que decidiu de fer un canvi. Aquest canvi ve una mica per necessitat o realment és un canvi que vosaltres el busqueu com un projecte i un somni que hi havia al darrere? No, nosaltres ens vam començar a dedicar a la vinya, a la producció de raïm, l'any 97, que va ser quan vam plantar una de les primeres vinyes que vam plantar junts. I llavors veníem tot el raïm a la cooperativa, no? Produíem raïm només i el veníem a la cooperativa. Fins que l'any 2003, 2004, 2005, aquells anys, el preu del raïm va anar a la baixa cada vegada més. I en aquell temps ja teníem una hipoteca, 2 fills, allò que et vas carregant de motxilles a la vida, no? I clar, teníem pèrdues cada any, l'explotació era deficitària, no podíem viure d'això. I ens vam plantejar una miqueta què fer, no? Si deixar la terra i anar a treballar d'una altra cosa o realment començar a elaborar vi i intentar viure d'això, no? I ja veieu que ens vam decidir per aquesta segona opció. I que va ser la bona, no? L'altra no la coneixem, no sé. Però, al final... Però sí, de fet, estem contents, la veritat, del canvi que vam fer i aquí estem, no? El 2007 vam començar, a elaborar vins. Sí, el que passa que et veus forçat una mica, Sí, clar. Perquè si tu amb el producte que tu fas, que és el raïm, i el vens i te'l paguen per viure dignament, no tens la necessitat de fer vi. Sí. O sigui, és un món paral·lel que és molt cansat. Evidentment, només vivim una vida, no? O almenys que sapiguem, que la tinguem present, i llavors no sabem a vegades potser valorar el que té de positiu una època respecte d'una altra, no? I podem pensar que temps abans eren millors, potser en certes coses, no? Sí, clar. El record sempre és una que ens determina molt, el paisatge i tal, però també només recordem les coses positives.
clar que els temps canvien i que arriben moments en què has de fer apostes com la vostra, de fer un canvi, de decidir de començar un projecte diferent i tal, que tindrà parts bones i parts més complicades, però són èpoques, no? I les èpoques anteriors potser també tenien circumstàncies diferents i potser el record aquest de que qui ha nascut i ha viscut a la Conca té de que hi havia tota una sèrie de cerimònia cultural, no?, al voltant del vi i del raïm que durava tot l'any i que englobava tota la família, no? Avui en dia potser s'atrenquen, no?, aquestes arrels, no?, familiars, però s'atrenquen, jo crec que en general, no?, a molts nivells que ja s'escapen de nosaltres mateixos, no? Exacte. Però, expliqueu-nos, vosaltres arrenqueu el 2007, comenceu a elaborar algun vi, com són aquests principis, què és el que preteníeu fer? Us surt el que preteníeu fer o hi ha batzegades pel mig? No, jo crec que no. Realment vam dir, quan fem vi... No teníem gaires expectatives, per tant ens ha anat molt bé. És que no ens plantegem, nosaltres no en sabem fer de vi, sabem fer raïm, doncs, vam contractar una enòloga d'aquí al poble, ella viu a Poboleda, porta diversos cellers al Priorat, però és filla d'aquí, de la nostra colla ha sigut sempre, des de petits, i vam contractar i bàsicament fèiem el que ens deia ella. Però és que no esperàvem gaire cosa, fer vi, vendre vi, i ja està, i guanyar la vida. Amb els anys vas veient coses, vas aprenent altres coses, vas evolucionant i el que hi havia de començar com un joc, potser, i provar-ho i deixar-ho estar, doncs mira, aquí estem. Hem anat continuant. Però vosaltres no us tireu gaires flors ni com abans me dèieu, us agrada parlar del vostre projecte i de vosaltres mateixos, però vosaltres sou bastant pioners en decidir fa 20 anys de començar a fer agricultura ecològica, fer vins naturals, parlar de les llunes. Tot això realment és un procés que ara el podem veure molt fàcil de dir perquè hi ha molta gent que s'hi ha anat sumant al carro i que fins i tot ja podem parlar de que quasi un 90-100% del vi serà o és ecològic, però vosaltres en aquell moment n'estic segur que us devíem mirar una mica com a bitxos raros. Érem rarets. Nosaltres les nostres vinyes estan certificades pel CCPAE des del 2008. I en aquell moment, la veritat és que aquí a Barberà, i suposo que tot arreu, no? Que ens miraven una mica raros perquè va costar una miqueta. Nosaltres no, No, nosaltres no, perquè nosaltres estàvem convençuts del que fèiem i ho teníem clar que ho tiraríem endavant d'aquesta manera, no hi havia una altra manera de fer. Ho teníem claríssim, però la gent del voltant, els altres pagesos, tot va costar una miqueta que ho acceptessin. La família mateix, no? Quan tu passes al davant i tota la vida... És curiós perquè ells han fet dos canvis. Ells han passat de la mula i tot era ecològic, a la industrialització dels anys 70 dels productes fitosanitaris, els tractors, tot, comencen a treballar amb químic i quan tornes a fer el canvi cap al que feien ells amb la tecnologia d'ara, ho tornen a passar malament, Sí. O sigui, aquesta generació que ha fet els canvis una mica i no ho veien gens clar, sobretot a casa deien és que perdreu collita perquè si no podeu tractar amb productes sistèmics, sense herbicides l'herba se us menjarà. Així és, l'herba aquest any se'ns menja i quan plou molt, però ja tenim la maquinària per controlar-la, o sigui, no va agradar ni a casa això, no... Vosaltres teniu una maquinària molt ancestral, no?, que és... que teniu un ramat d'ovelles, no? Sí. Un mini ramat. Sí, tenim ovelles a la vinya, sí.
i com s'aporten Explica aquestes ovelles? l'anècdota de les ovelles, quan vas anar a inscriure-les. Ah, sí, bueno, això de les ovelles també, bueno, és un tema d'administració, que Estan censades. Sí. És un autoconsum, perquè només poden inscriure-les així, se li diu autoconsum, que és perquè tu pugues alimentar dels teus animals, són 12 femelles i un mascle, però les has d'inscriure i quan vam anar al departament em van dir per què són, per carn o per llet? Jo li vaig dir, no, són per caca, perquè mengin i caguin molt. I em deien, no, això no pot ser. Dic que jo no vull... No hi ha la casella aquesta. Jo no, sí, són ovelles de merda, per dir-ho clar. El que vull és que mantingui la coberta vegetal que fem a ratlla i que adobin molt el terra. I clar, són aquestes coses que... I jo també ho entenc, les persones anem molt més de pressa que les administracions i abans no es posen al dia, és molt complicat, però bueno, és graciós perquè l'administració no veu... No contempla aquesta... O sigui, no contempla que tu puguis tindre animals sense una explotació ramadera. Sense treure un rendiment. Sense treure un rendiment econòmic, no? Bueno, és curiós que de certa manera el que intenta, el que deies abans, tornar abans de la maquinària i de la revolució industrial, la revolució verda i tal, tornar a fer les coses com se feien abans, aquest és el que ha de passar, no? Un munt de normatives, certificacions i tal, per estar-ho fent bé. Sí. En canvi, el que ho fa de forma, el que avui s'entén convencional, no? Aquest té via lliure. Sí, t'has de justificar tu, que ho fas bé. Nosaltres a la botiga, per dir que alguna cosa és ecològic, doncs hem de tornar a pagar aquest certificat, no? Per demostrar que allò que estem venent, ja sigui un paquet que hem obert o una caixa de verdures, un paquet de cereals que es ven a granel, hem de pagar el certificat per demostrar que allò és ecològic i que està bé que hi hagi una regulació amb tot això, no? Perquè al final tot això és una garantia pel client, pel consumidor i tal. Però en canvi això es veu amb un greu perjudici pel que fa al valor que al final acabes pagant pels productes, no? Sí, realment és així. Amb el cultiu ens passa el mateix, Ara cada vegada menys perquè hi ha molta gent que fa ecològic, però al principi les nostres vinyes, clar, el 2008 són vinyes aïllades, aquí no hi ha... a la Conca de Barberà i aquí a Barberà de la Conca, la masia amb les terres al costat això no hi és. Llavors tenim disseminades les finques. Clar, estem envoltats de gent que treballava en convencional. Doncs teníem franges de seguretat pels 4 costats, o sigui, 10 metres per un costat, 10 per l'altre, 10 a cada punta, que aquell raïm no podia entrar al celler ni poder entrar com a ecològic, l'havíem de vendre com a convencional. A més, vosaltres havíeu de perdre... Sí, els penalitzats érem nosaltres. Vosaltres... Quan si Europa vol anar cap a tot això tan verd, que diuen, que jo no m'ho crec, ho posen tan difícil el qui ho fa bé i tan fàcil a l'altre, no? Jo també entenc que l'altre, el veí, no en té cap culpa. El veí, si no elabora un producte acabat i ha d'anar a vendre quilos de raïm o cereal ecològic, és una despesa. És una despesa en temps i en hores, perquè no pots utilitzar molts productes i necessites més hores de mà d'obra. Llavors jo també ho entenc, però clar, que em penalitzen a mi és el que costa una mica, no? Al principi, ara ho tenim molt més fàcil perquè tothom fa... Perquè la majoria de viticultors aquí ja estan en ecològic. Que millor, Sí. Que és com ha d'anar. Bueno, vosaltres heu tirat endavant una família, primerament, no? Que això ja és prou... Sí, ja és un bon projecte. Ja és un bon projecte. I després heu tirat endavant un projecte que s'ha anat fent gran, no? Heu anat ampliant amb vins. Ens podeu explicar una mica quines varietats utilitzeu, com feu aquest vi? Després potser ja parlem de cadascun més en concret, però com elaboreu vosaltres aquest vi?
Bueno, explico jo una miqueta? Sí, explica. Bueno, quan vam començar a elaborar vi, què ens passava? Doncs que nosaltres havíem d'elaborar amb el raïm que teníem. O sigui, no s'hi val a dir, no? Amb un viticultor, per molta moda que estigui el Shiraz, si no en tens i no en vols comprar, clar, doncs has d'elaborar el que tens, no? I nosaltres en aquell moment, doncs, bueno, teníem molt d'atrapat i vam decidir elaborar uns vins 100% trapat i uns altres amb copatge. Però la majoria portaven, bueno, en aquell moment tots portaven alguna de trapat. Fèiem un blanc amb macabeu i trapat, fèiem un rosat 100% trapat, vam començar fent dos negres amb un copatge, un era ull de llebre i trapat i l'altre merlot i trapat, és a dir, el trapat molt present. Llavors sempre hem fet bandera d'aquesta varietat per lo que et deia abans, perquè és molt de la Conca i ens aporta identitat i ens diferencia de la resta a tot arreu. I llavors vam començar per aquí fent vins completament convencionals, és a dir, que nosaltres sí que el 2008 les nostres vinyes ja estaven certificades en ecològic, però els nostres vins no van començar a... Estaven en conversió 3 anys i fins al 2011, crec. Sí, 8, 9, 10, 11, bueno, sí, més o menys cap al 2011 van començar ja a sortir amb el segell d'ecològic. Però bueno, el tema de l'ecològic... T'he de dir que, actualment, en un vi ecològic hi pots tirar també alguns productes químics, que estan autoritzats pel CCPAE, però sí que alguns productes químics hi pots afegir. Nosaltres, a partir del 2015, vam decidir fer vins sense cap tipus d'additiu, que igualment estan certificats pel CCPAE, igualment són ecològics, però vam anar un pas més i vam decidir no posar-hi cap tipus d'additiu. És a dir, a partir del 2015 són vins completament, raïm fermentat. No hi ha cap més additiu a dins. Quan prens aquest vi és un vi que està fet de raïm i prou. Vosaltres heu anat tirant cap a no fer una línia en el sentit purista, sinó anar obrint camí a coses completament que seran avantguardistes, no? Tot i que són maneres de fer vi que ja eren conegudes, no són gens populars, perquè els vostres vins són dintre, si ho dic bé, dintre de la categoria d'aquests que se'n diuen fermentació espontània, que es fan amb llevats indígenes i tal. Expliqueu-nos una mica què és tot aquest món, i després una altra part, que també si ens voleu explicar, que és tot el tema de la biodinàmica i de les llunes, no? Jo explico una mica la biodinàmica i la biodinàmica és el cultiu. Bàsicament, simplement és la biodinàmica, la paraula està feta de dues paraules, que és biològic i dinàmic. Biològic perquè ens fem els nostres bacteris. La manera de fer la més popular i potser la més antipopular, potser, és la de les banyes, enterrar les banyes, no? I que aquest és el preparat 500. I bàsicament el que ens fem és això, és els bacteris i els dinamitzem amb aigua. Això què aporta a la terra? Doncs aporta bactèries aeròbies que són les que descomposen la matèria orgànica i fan que la planta absorbeixi millor els nutrients. La biodinàmica simplement és això, no és una part esotèrica, no és una part diabòlica, és això, és una agricultura molt respectuosa amb el medi i molt agraïda. Passa que nosaltres la biodinàmica l'entenem també, des del 2011 que fem coberta vegetal, que no llaurem, l'entenem com a regenerativa, però nosaltres no sabíem que fèiem regenerativa, això va sortir després. Això és com una etiqueta que ara s'ha posat també, però... Sí. Però vull dir, no necessàriament el que fa biodinàmica fa cobertes vegetals o fa regeneratiu. Nosaltres, quan vam començar a fer biodinàmica, ho vam entendre en tindre animals ja i deixar la terra tranquil·la.
I ara resulta que fem regeneratiu, també, no? Bueno, No són paraules que sí, s'hi són posen, no? paraules que- Sí. Nosaltres, de fet, vam gravar un podcast de La Salut Comença Aquí amb el Josep Maria Beltran, que és del projecte La Trullola, i ell també ens va parlar de tota la biodinàmica, s'hi dedica molt, està dintre del grup de biodinàmica de Catalunya, i ens explicava tot això, no? Que al final, per qui no ho entengui, és una manera com de crear salut Sí. amb la pròpia planta i la pròpia terra, no? Que s'equilibra. Això, si nosaltres volem cuidar traient-ho tot, no? Eliminant tot ecosistema que hi hagi per només aplicar el que químicament vulguem aplicar, estem debilitant la terra, estem debilitant la planta, i en el moment que la planta no tingui això que és artificial, acabarà per no produir o per morir, no? I en canvi és una visió totalment al contrari, no és deixeu fer, però també això comporta molta alta feina de temps, no? I de constància que vol que tot se mantingui, no? I que vosaltres feu una petita intervenció, però que aquesta intervenció sigui definitiva perquè acabi sortint el producte que feu, no? De fet, la biodinàmica, tu tractes la terra, no tractes la planta. A l'agricultura ecològica, la convencional, els productes van a la planta, excepte l'adob, que va al terra. Aquí, tot el que fas, hi tires tot del terra. Fas algun tractament a la planta, evidentment, perquè hi ha fongs, però el que tracta és la terra. Si la terra està bé, la planta té les defenses molt més altes que una altra que no estigui treballant en biodinàmica. Això nosaltres, que hem fet de tot, ho hem anat comprovant. De fet, ara estem en un estudi a nivell europeu, que es diu ECO, que miren una mica la salut de la terra. I ara vam enviar unes mostres de terra i ens diran com està la nostra terra, no? I en un espai que vam fer 30 per 30, no? Vam fer un forat a la vinya, i en aquest espai, només en aquest espai, van sortir més de 25 cucs de terra. Sí. Això ens dona la raó, no? Que aquesta terra està viva, i és això el que volem aconseguir, no? Una terra viva, que si tu tens la terra viva, la planta ho agraeix i està més forta, no? I al final és això, no? És anar a buscar això. I aquesta terra només s'aconsegueix amb coberta vegetal. I amb temps. I amb temps, molt temps. Perquè portem molt temps. Portem molts anys. Però abans, quan llauràvem i tot, la terra la fas fèrtil, a base d'adobs però és una terra que està... És artificial, és un fèrtil artificial. Una terra que està morta. El que passa que és veritat que has de tenir molta paciència i no espantat, perquè els anys de sequera, penses, dubtes, no? Ostres, si llauro perquè les 4 gotes que puguen ploure un dia... Ara ja no dubtem, però hem arribat a dubtar al principi, perquè, clar, això no ho feia ningú aquí. I clar, t'espantava perquè no tenies un punt de referència de ningú que poguessis veure, no? Que poguessis dir, hosti, això funciona o no funciona. Vaig pel bon camí, no? Clar. Sí. Bueno, vam confiar molt i, bueno... Sí, molt bé. I llavors, ja parlant de la vostra elaboració del vi, aquesta elaboració se fa amb aquest procés, i què busqueu amb el vi? Perquè els vostres vins no és un vi que sigui un vi d'alta graduació, sinó que és molt fàcil de passar, és un vi... Nosaltres, de fet, a la botiga, els clients que normalment consumeixen vi, però que evidentment som una botiga de salut i que intentem transmetre això, busquen també vins que siguin com el vostre, no? Un vi que acompanyi, que no faci mal de cap, que el dia següent no tinguis, ja no ressaca, però sí aquesta situació d'haver begut, no? I de no trobar-te del tot bé.
En canvi, els vostres vins, això no passa. Ho corroboro perquè en soc consumidor. Sí, bueno, jo sempre diem nosaltres, no?, que el que volem també que doncs, fer productes saludables, no? Sí que el vi doncs, té l'alcohol, en aquest cas els nostres vins tenen baixa graduació la majoria de vegades, no?, sempre que el temps ho permet i les anyades ho permeten. I sí que és veritat que, bueno, doncs que són vins més saludables. Per què? Doncs perquè no porten cap tipus d'additiu i la manera de fer nostra doncs, bueno, doncs és això, no? Són vins doncs, més lleugers, et senten més bé i bueno, sí, és veritat que després l'endemà et trobes bé, no et trobes malament. L'alcohol hi és, vull dir, si treus unes ampolles també t'hauràs aixecar de terra. No, evidentment, l'alcohol el porten i d'això, no? Vosaltres, bueno, presentem una mica els vostres vins i després us m'agradaria que parléssim una mica del que vosaltres enteneu com a cultura del vi, no? I per què l'hem de preservar, no?, aquesta cultura. Però parlem una mica dels vostres vins. Vinga, comencem. A veure, però... Comença. A veure, mira. Ella és la que va vendre els vins. Comencem pel blanc, no? El Sant Pere és el nostre vi blanc i està fet de macabeu, un 80% és macabeu i un 20% és trepat. Per tant, és un vi blanc, però que una part, petita part, prové d'un raïm negre, no?, que és el trepat. Llavors, aquí en aquest cas fem una maceració del macabeu unes 48 hores amb les pells i després doncs, ja el prensem i continua la fermentació només al most. I en el trepat és un prensat directe, que el que no volem és que agafi el color de les pells. El fermentem junts, no és que fem separat i després l'ajuntem. Quan hem tret les pells del macabeu i afegim el most de trepat i llavors fermentem. És una cofermentació dels dos mostos. És un vi, podríem dir, que té una part més clàssica, més de vi blanc, no?, que la gent està acostumada, amb aquesta part més personal, més punky de la Conca, no?, de la zona... Sí, i el trepat que li aporta personalitat, però tot i així és un vi molt fresc, molt lleuger, és un vi molt agradable. Combina amb tot, no? Sí, és molt fàcil, sí. Vinga, doncs el següent. I després no, anem per aquí, perquè aquest és un vi blanc, el nostre vi blanc de parellada. Aquí sí que és l'únic vi que fem que no hi posem gens de trepat. Això és un brisat, no? Això és un vi brisat, sí. És un vi blanc com feien antigament aquí els vins blancs. Bueno, aquí a tot Catalunya, no? A tot arreu. Quan no hi havia els productes enològics, sobretot els metabisulfits, els sulfídrics aquests conservants de posar el vi, l'única manera que et durés un vi és fer-la amb les pells, que és on hi ha tota la força i tot el color, l'estructura del raïm. I doncs, clar, fermentaven blancs i negres, els fermentaven tot en pells, per això, perquè es conservés amb el temps, no? Bueno, i és un tipus de vi que cada cop està més de moda, no?, perquè potser la gent està deixant de veure, no sé, parlo una mica en general, però potser el vi negre no s'accepta tant en una taula d'un públic més divers, i en canvi aquest és un vi que tant per una persona que li pugui agradar el negre doncs el trobarà amb més cost, com una persona que busqui alguna més lleuger i més passable, doncs li pugui donar... Sí, el que passa és que jo crec que hi ha com dos models de gent que li agrada el vi més clàssic, un vi blanc més fresc, més lleuger, amb poca capa, que és molt fàcil de veure, i això ja és un vi una miqueta més, amb més estructura, més rústic, que crec que... Sí, també té el seu públic, però... Té un públic una miqueta diferent de l'altre vi blanc, sí. Molt bé. I quin més teniu? Després anem pel nostre clàssic, que és el Plantarga, és un rosat 100% de trepat.
val? Bueno, això són els noms de les finques, que no ho Bueno, hem dit. sí, és veritat. Sant Pere, Plantarga... Són els noms de les nostres finques de vinya. I Carlania, que també té un nom també amb història, no? Sí, el nom del celler, Carlania, ve de l'època templera. Aquí a Barberà tenim un castell templer que en aquell temps hi havia un personatge que era com la persona que administrava el domini, no? I administrava els impostos i tot el tema de gestionar tots els ingressos i tal del castell, que se'n deia que era el carlà. Val? I aquest senyor tenia unes terres que li cedien i que eren les carlanies, i d'aquí ve el nom. Val? Eren les terres del carlà. I sí que és un nom amb història. Ai. I llavors tenim aquesta zona que estem nosaltres ara, és la zona on, de part d'aquí del castell, que això era una de les carlanies, i on vivim nosaltres, que és a l'altre costat de castell, també era una altra de les carlanies que hi havia aquí a Barberà. I llavors vam decidir posar aquest nom al projecte, perquè vivim i treballem en una carlania. I aquest és un vi rosat, trapat, 100%, i és un vi molt Conca de Barberà, a tope. Sí. També potser més per un aperitiu o...? Sí, jo és que els rosats a mi m'agraden molt i sempre em faig propaganda, però la gent no els demana, no sé què passa amb els rosats. El rosat és un vi per mi és un vi molt versàtil, és un vi que el pots maridar amb 1000 coses, i ara que la gent no mengem coses potser tan elaborades, per falta de temps o pel que sigui, doncs un rosat sempre va bé. També el pots fer servir d'aperitiu, clar que sí. I heu de fer una copa a mitja tarda o de... Potser la gent no està tan acostumada a... Quan tenim al cap un rosat, és més un rosat dels que no són de bona qualitat. I quan penses en vins més bons, vas més a pensar en un vi negre, un vi blanc, i el rosat se't queda com una mica fora. És una llàstima, de veritat. Perquè també és el que tu dius, no? El rosat et dona matisos i tal que també poden combinar molt bé amb molts plats. Molt, exacte. I res, i després ja tenim, els dos negres, que tenim actualment. En teníem un altre, però ara mateix se'ns ha esgotat. Tenim el Petit Carlania i els Corrals, que són dos negres de trapat. En el Petit Carlania és un vi molt més fresc, és un vi jove, és un vi que és molt agradable perquè és molt suau. I els Corrals ja és diferent perquè és una vinya que té més de 100 anys. La vinya dels Corrals és una vinya de trapat molt, molt vella. I clar, la concentració dels sucres al raïm és molt diferent d'aquest. I és un vi una miqueta més amb estructura. Després té una criança amb bota de castanyer, que també li aporta la seva complexitat. I són com dos vins negres per moments potser diferents. De fet, és l'única vinya on hi ha els ceps que mon pare va treballar, que el meu padrí va treballar. Tot l'altre són vinyes més joves, que n'hi ha que tenen ja 30 anys, 35 i 40. Però aquesta... Sí, és una vinya molt, molt vella. A vegades és agraïda, a vegades no, perquè la vinya vella és molt senyoreta, vull dir, quan hi ha sequera treballa molt poc, quan hi ha excés d'aigua fa el raïm molt gros, poc raïm, però molt gros per el trapat, és una veritat gran, vull dir que és agraïda, és agraïda. Ara que deies això, els vins que feu tots tenen una sensibilitat al darrere, que a mi això m'al·lucina molt de quan vosaltres penseu en crear-los, no? i en fer aquests vins, que suposo que tot això us deu portar moltes converses i punts en què podeu estar més d'acord, punts en què podeu tenir idees diferents i tal. Però a mi m'agradaria, sense ara haver-los explicat, no? I tenint una idea al cap
de quins són cada vi, que ens diguessis, per exemple, Jordi, per tu, que potser ja sé quin és el que per tu és el teu. Ja sé el que em preguntaràs i no t'ho sabia. És que no t'ho sabia. Jo et puc dir, mira, el que em passo millor, el que m'ho passo jo més bé fent-lo és el random. Per això hi ha aquest nom, perquè mai és igual. Val. I és una mica la manera que tinc de disfrutar aquí al celler, de fer... Però no per això és el preferit, és que no en tinc, no t'ho podria dir. Però aquest, com és una cosa així una mica més... Us parleu, no? Sí, i cada any el fem una mica diferent, no? En proporcions d'aquí una part va amb àmfora, l'altra va al dipòsit amb les pells i la rapa, una altra amb damajuanes, anem jugant. Ara aquest any m'agradaria fer el mateix, aquest 26, al setembre, quan comencem la barema, fer una part amb inoxidable, una part amb àmfora de fang, amb damajuanes i una amb barrica de castanyer. I llavors ho copegem, no sé, és el que em diverteix més. Li dona més joc, no? Sí, dona més joc. Els altres, clar, ja tens uns clients fa molts anys i més o menys, clar, és la mateixa línia de vi, però cada any és diferent perquè el clima és diferent, el raïm és diferent, però aquest m'ho passo bé perquè, i no li explico amb ell, No. És una cosa entre tu i ell, no? De fet, ens donem concessions també, cadascú, una miqueta, si no, perquè treballar, viure junts i que arriba un punt que cadascú ha de fer la seva, Bueno, i que al final sou dues persones creatives i la creació també necessita una mica de deixar anar. Com el vi que és espontani, no? Vosaltres que també el vostre moment espontani. Sí, ha de ser així. I tu, Sònia, quin diries que és el... Per mi? El teu, si n'haguessis de triar un que l'haguessis d'emportar per sempre en una illa deserta? Ostres, si me l'hagués d'emportar en una illa deserta, jo sí que tinc preferit, per mi és el Sant Pere. Per mi és un vi, a mi m'agraden molt els vins blancs i per mi a mi m'agrada molt. Però el que tinc com més sentiment és els Corrals. Jo també amb això, perquè és una vinya que ha vist de tot. Clar, és una vinya que ja fa més anys que tots nosaltres que està aquí a la terra, no? I això, li aporta unes característiques supercurioses i molt especial. I és una vinya molt especial. I llavors, potser no, per veure'm cada dia no seria el vi que triaria, no? Però sí que és això, no? Que li tenim un respecte. Sí. Genial, doncs, no sé, ja que has dit el vi Sant Pere, potser estaria dient que també ara estem en les festes majors de Reus i el patró és Sant Pere. Jo crec que a totes les cases de Reus hi ha d'haver una ampolla de Sant Pere. En vista, ja el van fer expressament per la festa major de Reus. Doncs estaria molt bé que poguéssim brindar amb ell. Vale, perfecte. Bueno, doncs brindem amb aquest vi. Quina simbologia té Sant Pere per vosaltres? Hòstia, això ara m'has matat, Mira, és la primera documentació que es va trobar, crec que és el 945, on surt el nom de Barberà de la Conca, és a l'ermita que hi ha aquí a les muntanyes d'aquí, al Tossal Gros, aquí davant, que es diu Sant Pere d'Embigats, una ermita que hi ha. Allí es va trobar el primer document escrit on surt el nom de Barberà de la Conca, del 945, o sigui que... I d'aquí venen aquestes vinyes que porten aquest vi. Aquest nom i aquest vi. Doncs, bueno, jo us convido a que brindem per la festa major de Reus. Vinga. Molt bé. Bona festa major. Bona festa major. Es nota, el punt final del trapat? Molt bé. Genial, doncs. Si t'ha agradat aquesta entrevista, subscriu-te i segueix-nos a La Salut Comença Aquí.
per continuar descobrint projectes i persones que t'ajudaran a viure més conscient, comprendre't millor i créixer cada dia. Per més informació, pots seguir-nos a les nostres xarxes, Instagram, YouTube i Spotify, i també a la nostra web, viulaecològic.cat. O si vols conèixer-nos en persona, vine a la nostra botiga de Reus. Hi trobaràs de tot i, a més, saludable.